Buenas. Estem a Sarajevo. Sí, ara... Feia 2 dies, no? Faltava un vídeo. Hem estat Faltava 2 un dies a vídeo. Belgrado. Claro, hem estat 2 dies a Belgrado. Hem estat a Sarajevo, Bòsnia, i la veritat és que ha estat un dia una mica cansat, molt autobús, i hem vist molt poc de Sarajevo, però el que hem vist i la guia ens ha agradat molt i molt. Ha valgut la pena, sí. És Sí, una ha valgut ciutat la que té molt de suc per atraure. Molts contrastos, com si fos una ciutat àrab, o sigui, sembla el Marroc, però al costat està Nova York, no l'hem vista tan destruïda, hem estat al centre, esclar, no? Però no estava tan feta un llarg. No, a mi m'ha sorprès molt, Sí, perquè és la la ciutat guia que més està va patir maca, també, i Molt estava bé. tot molt ben Molt bé, construït. ens ha faltat prou temps, Però Bueno. vaja, estem en un hotel... Un hotelet molt senzillíssim. O sigui, molt No són senzill. 4 estrelles ni de... No són 4 estrelles, però bueno. Jo penso que a Mira. Podgorica, que és el que jo dic que és el millor hotel on hem estat al Carlos i jo, vam compensar-ho tot. Pues esto lo I pillo. ja està, ja Mira, no podíem anar millor. tenim 3 llits. Per si coneixem un bosnià 3 interessant. llits, vale? Cortines així una mica potxes. Sí, hi ha... I aquí hi ha una taula, un escritori... Tele... No he mirat si hi ha minibar. Hi ha minibar, no t'ho perdis. A veure si està buit. El minibar està buit com era d'esperar. Tampoc el fem servir. I ara anem al lavabo. Bueno, aquí tenim l'armari. Aquí tenim l'armari, És un hotel immens on hi ha molta gent musulmana i sembla com un hotel de platja dels anys 60 o 70. O sigui, és molt senzill. Aquí, al bany. I el lavabo té banyera de plàstic, de plàstic i molt sí, és una alta. banyera com molt alta. Realment algú si té I aquí problemes està de el mobilitat, lavabo. doncs Sí. es pot fotre de lloros. Ah, però mira, Telèfon... per si tens si estàs a la banyera i et passa alguna cosa, pots sortir corrents, agafar el telèfon i avisar-nos que li tenen. I com que estem... Ah, però mireu. Ah, però és gran. I com que estem a 10 quilòmetres de Sarajevo, doncs hem dit, avui mos quedem aquí a l'habitació de tranquis i relax. No podem fer infusió, però bueno, és igual. Bueno, és igual, avui descansem. Potser mirem la tele, potser trobem alguna cosa a la tele, Sí, no l'hem vista. almenys sí. No m'enfoques, Carlos, Pues ja bueno. no servia de res i jo de susto. No res. Ens veiem demà. Adéu.